I el cor de València s'engalana per a viure un cap de setmana dedicat a la patrona. Durant este matí s'ha instal·lat el tapís floral a la plaça de la Mare de Déu, un punt neuràlgic on se celebraran tots els actes marians i fins a 4 dansaes, demà i dissabte. Mentrestant, els forns posen el sabor a la festa perquè les xeperudetes tornen a estar a la venda. Els 40 panells coberts amb 300 quilos de flors ja estan a la plaça. El tapís de la Mare de Déu atrau mirades des que ha arribat de bon matí. Anar descobrint el disseny també forma part de l'agenda oficiosa d'avui. Hemos salido esta mañana a las 6 de la mañana. Parece que hoy de momento va bastante rápido. Traemos flor de recambio, por lo que pueda pasar. Pero si todo sale según lo previsto, hoy imagino que sobre las 5 de la tarde habremos terminado de montar el tapiz. El que ja ha acabat esta empresa de Villena són les decoracions dels carrers per on passarà la processó de diumenge. Avui ja anuncien una festa on ressonaran les dolçaines dels balls regionals. De fet, el grup Alimara, creador de la dansa de la Mare de Déu fa ara 50 anys, exposa al Museu Marià esta reproducció en miniatura de la indumentària que han portat en la dansa en les últimes dècades. I entre tots els membres d'Alimara hem anat cosint i vestint a estos maniquís. Ha costat molts mesos de treball. Té tots els detalls, des de sabates fins al monyo, adreços, i hem replicat la indumentària de cada un dels darrers 22 anys. I als obradors dels forns, les xeperudetes prenen protagonisme. Les xeperudetes estem fent-les ja des del dia 1. Sobretot són aquesta setmana, però anem a intentar allargar-ho durant tot el mes. Un mos dolç de carabassa torrada i amela per agafar forces davant l'intens cap de setmana que tenim per davant. I ja ho sabeu.